Afiliades i afiliats de CGT del Barcelonès Nord es concentren el 14 de març davant les portes de l'empresa Cacaulat. Fa uns dies que han despedit l'Àlex per acumulació de faltes lleus. És una represàlia pel temps que ha estat delegat sindical. És una persecució de la direcció a la CGT, que no va voler signar l'últim conveni que estableix una doble escala salarial. L'Àlex porta 19 anys a Cacaulat. Les ha vist de tots colors. Aquí hi ha un departament de recursos humans que es pren les coses molt personals. I hi ha vegades que accions preses per la CGT les relacionen cap a la persona, o sigui, cap a mi o cap als companys de la secció sindical. Des que Coca-Cola i Damm han adquirit l'empresa Cacaulat, la direcció està precaritzant la plantilla, augmentant els contractes temporals i el personal de TTs. Hem de tenir en compte que hem d'estar tots units perquè l'enemic és molt fort i si aquesta mena d'accions per part de la patronal tenen èxit, es destrossaran a tots perquè ja tenen barra lliure per despedir a qui vulguin i com vulguin. Només és un tema de diners i nosaltres no estem aquí demanant diners. Estem demanant la feina del treballador i que continuï fent la seva labor sindical a dins de l'empresa. Perquè si no, imagina't ara com estan tots els treballadors de Cacaulat, acollonats, perquè no poden fer res, perquè si fan alguna cosa estan al carrer. Cacaulat acumula una dècada de patiment. Des de que la va comprar Ruiz Mateos, la va arruïnar i la va tornar a comprar 5 anys després. Ara fa 4 anys que està en mans de Coca-Cola i la cervesera Damm.